El Departament de Cultura demanarà a la Guàrdia Civil poder fer un estudi de l'arsenal comissat del Museu de la Retirada de Camprodon. Fonts de la Conselleria han afirmat que la sol·licitud per escrit s'enviarà en les properes setmanes. En cas de rebre una resposta afirmativa, tècnics de la Direcció General de Patrimoni serien els encarregats d'analitzar les armes, determinar el seu valor i decidir si cal preservar-les. Així ho han defensat sempre els impulsors del Museu Camprodoní, que no sabien que estaven cometent un delicte de dipòsit d'armes i munició. La Guàrdia Civil va confiscar l'arsenal al novembre del 2015 en l'operació Òxid i ara en té la custòdia perquè és qui té competència en intervenció d'armes. Després de la sentència, Alejandro Cuadrado i Lluís Bassaganya van emplaçar a moure fitxa a les administracions per evitar que les armes acabessin destruïdes. Cultura ja va demanar estudiar les peces de l'inici del procés judicial i ara, un cop tancat, hi tornarà a insistir. Les fonts del departament desconeixen on es troba situat l'arsenal ara mateix i quan es podria rebre una resposta perquè no hi ha un termini establert. Si la petició s'accepta, tampoc es pot concretar quan duraria el procés d'avaluació. L'Ajuntament de Camprodon ha reiterat en les últimes setmanes el seu temor pel futur de les peces més valuoses del museu. Li agradaria que en un futur poguessin tornar a la vila. El consistori afirma que generar una oferta museística amb aquesta base és difícil però no es descarta del tot. L'any que ve la capital de la Vall de Camprodon serà la seu del 80è aniversari de la retirada. Serà un acte organitzat per la Generalitat de Catalunya.